Agent TDP, missió Che, navegar en aigües tèrboles. En línia Marc Marvà. Com pot canviar aquest nou València? Els principals actors, que són els futbolistes, creguen en el que estan fent. Ferran Giner, valencià i defensa Che dels anys 90. Pues, lo que no se pot fer és xarar 10 jugadors o canviar totalment que és la plantilla del València. Jo crec que n'hi ha bona plantilla, n'hi ha bons jugadors, però n'hi ha que ser capaç de treure-li el màxim rendiment. I què els diries a aquests jugadors? Que dins del camp manen ells del xoc, manen ells del valor i manen ells de la qualitat que individualment poden oferir en conjunt d'equip, no? Que estiguen tranquils, juguen contra un gran equip, però al mateix temps ells també estan en un gran equip. Moment de disseccionar l'afició. Com es troben els valencians? Una afició que no tenia motius per a creure i que a dia d'avui aferra a aquest canvi. L'afició de València està en contra, primer de Nuno, ja no està, i segon de Jorge Méndez. Dona la sensació de que fa i desfà conforme li ven gana en el València. Andreu Alvarola, periodista del diari valencià Superdeporte. Hi ha certa sensació de desapego, la veritat, i Mestalla no estarà tan fort com la temporada passada, però sí serà un clam contra el Barça, primer perquè és un partit molt gran i el València necessita l'ajuda de l'afició si vol plantar cara al Barça. Nostre València, club de futbol, que lluita per a defendre en totes bandes nostres colors. Agent TDP conclou, ja sabeu què diu la dita. A qui té males puces, no li vagis amb murgues.